Hola, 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 amics i amigues de la nicotina i estap de Cortí. Benvinguts a Tabac i Sobrassada, un podcast de contraband fet per un andorrà i dos mallorquins. Benvingudes siau, amigues i amics de Tabac i Sobrassada. Això és el nou programa de la tercera temporada de Tabac i Sobrassada. Ben entrats al gener, final de gener ja. Esperem que hagi arribat el fred a les vostres llars per el bé comú del nostre planeta. Rafael i Pablo, com esteu? Molt bé, on tour. On tour, eh? Tabac i Sobrassada, on tour. On tour. Anem a desgranar ja directament, Rafael, i així podem dir on som per dir que som on tour. I és que ara mateix intentarem, aquesta persona que ens acompanya avui, que ens digui exactament què és. Tenim un parell de pistes. Sabem que és una cosa que freda no val res. Sabem que és un home que a vegades xerra tot sol. Sabem que és un cronista de sotaboix. És quelcom que creix, això és indiscutible. I qui sap, potser algun dia serà història de la literatura. Godai Garcia, Galdric Plana, per la gent més propera. Com estàs? Molt bé, encantadíssim. Ja superafalagat amb aquesta introducció. Home, és fàcil, és anar a cercar... No, estava ben lligat, has substantivat coses, és bonic. És el més preparat que sentiràs per part meva avui. Pot ser que aquestes dues altres persones donen alguna més preparat, però això és el que sentiràs. Explica'ns una mica on som. Estem en un menjador de Cal Xuriguer, que és un bar-restaurant de Santa Eulàlia de Riuprimer, que és un municipi d'Osona, costat de Vic. De petit a gros, hem fet. Sí, perfecte, m'ha agradat. Primer de tot, donar l'agraïment. M'ha arribat a aclarir que Nomia és propietari o responsable... Tu has dit... En Pedro. En Pedro mos ha posat totes les facilitats del món. Ara ho xerrarem extensament, però hem esmorzat molt de gust. Llavors mos ha habilitat aquesta taula a la part de darrere, diguéssim, del restaurant. Perquè nosaltres com a... com se diu il·lus en català? Il·lus. Era fàcil. Volien gravar de fora la terrassa, però... Estem xerrant de temperatures de 2, 3, a la Catalunya antiga, 4 graus. Catalunya vella, no? Se diu? Catalunya vella, sí. I en un excés de generositat, fins i tot mos ha proveït d'un allargador per poder connectar des dels lavabos aquí darrere a la taula on estem, una font d'alimentació per no patir gaire sobre l'energia que pugui consumir el portàtil. Un allargador que ens permetrien d'ollar-ho a casa a Barcelona. Sí, pràcticament d'aquests d'obra. Si algú s'ha de secar les mans, tornem en el paper. Exacte. El secador de mans no... Hem hagut de boicotejar el secador de mans per el nostre bé. I res, en Godai mos va proposar venir aquí. Sí. En Pablo li va fer una proposta, però ja varen dir que els esmorzars de forquilla s'han tornat fins a un punt tan virals que hi ha certs locals que moren d'èxit. I també va ser un tema logístic el que vam parlar. En plan, el Galdric em va comentar els pros i contres a nivell logístic i vam fer una avaluació del que és el global del gravar el podcast. I diu, on estarem més a gust esmorzant, gravant i tot plegat sumat. La puntuació general ha guanyat per venir a Cal Xuriguer. Com altres vegades ha passat, en Galdric ha vengut una mica poc receptiu en el fet d'esmorzar. Sí, tenia... O sigui, el hardware estava una mica danyat. Faltava una mica d'engrasar, no? Una mica. Però ara mateix, quasi 2 hores després d'haver quedat avui de matí, crec que ja estem Estem finíssims, entre altres coses, gràcies al superesmorzar que ens hem fotut. Anem a entrar en matèria. S'ha innovat? S'ha innovat. En Galdric... L'I+D dels esmorzars de forquilla, al final. Som això. Sí. Ja ho havien xerrat, que sortir de Barcelona i de Mallorca sempre també mos dona... Només pot anar bé. Novetats. En Galdric ha volgut tirar per un bistec. Sí, he tirat per un bistec
m'agraden els bistecs, és normal, m'agraden, però no són de la meva devoció, però com que posaven, hi ha una cosa que a mi m'interpel·la molt, que és que posaven en vedella d'una casa, i posant el nom de la casa, i Has demanat entera la casa i m'ha dit, bueno, és aquí a Gombreny, que això en realitat queda molt lluny d'on som nosaltres, però bueno, ja és com un DO que m'interessa i és, bueno, m'he decantat pel... Ja el pas següent seria que cada vedella tingués nom, no? Clar, exacte, però m'ha interessat molt dir, ara anem a provar aquest bistec de les Coromines. I com venien com vedella de proximitat? Vedella Eco. Vale. I sí, i crec que si la venen així és perquè deu tenir el segell, si no seria publicitat enganyosa. Aquesta ha estat la part innovadora d'avui, crec que molt bé, molt correcte, no? Correcte. No és una cosa que diguis no havia tastat res mai com això. Tampoc un bistec no se li demana molta fantasia. No. Vull dir, un bistec ha de ser bo, punt. De fet, un bistec que innova massa no és un bon bistec. Pots arribes a l'altre costat i t'acabes equivocant. No és vera? Un bistec pretensiós no és un bon bistec. No és bon bistec. I llavors... Clàssics i alhora mos hem mig... no me surt la paraula, a vegades me passa... Cap i pota. Anava a dir que mos han tornat a fer amics de la cua de bou. Havien tingut alguna mala experiència. Sí? Bé, més que mala experiència, que no era el que esperàvem, o potser no... Una cosa que durant el berenar hem valorat molt positivament és que se desfeia molt bé de sos. Sí. I havien tingut alguna experiència en què... Havíeu de reutar una mica allà. D'haver de convèncer el bou de que marxi. El cartílag era superglú, bàsicament, i tot i ser la carn bona i gustosa, la textura aquesta de cartílag encara no estava molt bé. La cua de bou s'ha de poder menjar només en cuera. Sí, molt bé. Si tu amb una cuera has de poder fer pim-pam. Com la majoria d'esmorzars. També és vera. Seria esmorzar de forquilla quan s'hauria de dir... Esmorzar de cullera. Hi ha llocs on, de fet, el programa anterior posaven forquilla i cullera. Ja sabia que com... Bueno, perquè, a veure, jo faig aquí un disclaimer, que és que a vosaltres us agrada esmorzar de forquilla de coses de salsa, de cuites... Sí. Sucar i pa. Però hi ha tota una altra branca d'esmorzar de forquilla que és de brasa. Que és brasa i és ganivet de serra, sí o sí, has de jugar a això. Vosaltres sou... Per exemple, hi havia la cua aquesta de bou que era com quan hi ha un marge que ha plogut molt i que s'enllavissa el sol, era com que es desmuntava, no? Aquest ciment massa aigualit, no? Sí. Saps que t'hi m'ha d'esporlant en aquesta cua. Us agrada això a vosaltres? I a mi també, però vull dir, l'esmorzar de forquilla també pot ser una cosa de... Sí. Hi ha gent que li agrada l'humestegoi i... Botifarra en seques i tot això també és un plat molt recurrent. Sí, supos que és per una herència mallorquina mos du a voler mullar pa. No, la part de brasa no se treballa tant a Mallorca. Tampoc a Barcelona. Quan hem anat a esmorzar de forquilla a Barcelona no hi ha tanta planxa. Però sí que sempre trobes una botifarra en seques. La botifarra en seques sí, però sol haver-hi més coses sucoses que no pas brasa. Sí. Brasa no n'hi ha massa. A Barcelona, a la brasa la trobes de Collserola cap en fora. Correcte. Al Vallès ja comença a haver-hi alguna de brasa, però... I va d'això, no?, de comentar els esmorzars. Sí, totalment. Llavors, he de dir a favor de la vostra opció que un bon plat de salsa no et poden enganyar. No pot ser una cosa mal cuinada i que tu et sembli que és un cuinat. En canvi, amb la brasa, jo recordo hi havia un restaurant aquí a la Plana, que ara ja han anat canviant diversos cops de propietaris, però que era una parròquia que havies d'anar a un camí asfaltat, però havies d'anar a perdre't allà expressament, i feien carn a la brasa i la gent hi anava els caps de setmana, i anava la gent a fotre's allà i carn a dojo, no? Anaven a la quantitat. I jo havia sentit d'un home que treballava allà que li havien dit, ja fora d'horari laboral, que li deien què, allà feu un menjar bo? I deia, pots comptar, i deia l'expressió caramulls, cremalls i brostes, que vol dir, pots comptar, això és hi ha llenya aquí. Venen aquí els pixapins i se mengen qualsevol cosa cremada. Clar, si té gust de fum i està recuit aquí a la brasa, ja sembla que sigui segons què, i moltes vegades és carn de pèssima qualitat, però com que està feta a la brasa i poder és una cosa que no pots optar-ho a la urbe de fer-ho a la brasa. La salsa pot ser tapa aquesta poca... No, però la salsa, quan un cap i pota
si trobes que és bo perquè s'han fet allà una salsa i s'han currat. En canvi, si agafes una cansalada que fots allà a la brasa i té gust de fum, però moltes vegades queda allò ressec com una... És veritat que l'olor a fum enganya bastant, perquè et pot confondre d'una... O sigui, això, una bona torrada. Jo crec que la frontera és quan trobes una cosa seca que no saps distingir a boca si és suro o si és carn. Jo crec que aquí és la barrera on t'atures. Més enrere d'aquesta barrera te podries menjar qualsevol cosa passada per la brasa. Si tardes més estona en mastegar-ho que el que els hi va costar sacrificar l'animal, vol dir que probablement no... Exacte. Sortint d'un debat de si salsa o si no salsa i entrar en un altre debat terminològic. Hem menjat pilotilles. Correcte. I mos ha sorprès en Rafael i jo, i crec que en Pablo també, bastant que s'utilitzi el terme pilotilles, perquè a Mallorca és estès el terme pilotes, i mos pensaven que a Catalunya s'utilitzava extensament el terme mandonguilles, i en Godai mos ha explicat. Sí, Plana de Vic segur que és pilotilles, no sé fins on més s'allarga, però sí, jo mandonguilles, que ho hem comentat abans, jo només vaig començar a sentir quan això als restaurants trobàvem que era una cosa una mica massa provincial dir-ne pilotilles i volíem posar mandonguilles, o quan ja em vaig començar a relacionar amb gent de fora d'Osona, però aquí a la Plana de Vic és pilotilles de tota la vida. Sí. I per una persona de fora de Catalunya és diminutiu, jo diria que és enganyós. Exacte. Perquè clar, se diu pilotilla en contraposició de la pilota de l'escudella i tot això, perquè no eren precisament petites, les pilotilles. Pot ser per ells, sí. Clar, per ells sí, perquè la comparen amb la pilota. Clar, comparat amb la pilota sí que eren petites. En canvi, si mai veniu, estimats oients mallorquins, i llencs, sempre fem el sensacionalisme, però ho hem d'intentar evitar. Clar, perquè menorquins al cap i la fi. I demanau... I a Formentera no hi ha internet. I demanau pilotilles que no vos sorprengui que trobeu pilotes més grosses de les que estàu acostumats a consumir a casa vostra. Pilotilles... Estaríem xerrant d'uns 3 centímetres de diàmetre. I per què no xerrant de volum? Bé, Volen recordeu de la fórmula del volum de l'esfera? De volum d'una esfera... pi radi al cub. Això és... Pi radi al cub. No? Cub. Cub, segur. Pot ser. El cub és seguríssim. Pot ser. Però pi radi al cub és com a... Sí, Pi radi al quadrat... pi r quadrat és la superfície d'un... clar, no, llavors no ho pot ser, perquè llavors seria quadrat. Jo crec que hi ha un 1 partit algo. Sí, no, hi ha... 1 partit 3... O 4. 1 partit 4... 3 pi r cub... Bueno... Anem a centrar-nos... És igual. Tabac i sobrassada, un podcast que es dedica a calcular el volum de Geometria i esmorzars. Anem a centrar-nos en les pilotilles en gambes. Això era el feeding, pilotilles en gambes. Molt bones. El Galdric mos ha dit que era una cosa comuna, també, mesclar gamba a mi aquí. Sí, no m'ha sorprès. Salsa espesa. Sí. Salsa molt espesa. Jo he trobat el punt de sal una mica elevat. No m'ha molestat, simplement ho coment. Una mica fort de sal, Sí, ho he trobat. Jo no, Sí? Punt bo. Sols menjar salat? Sí. Sí? Sí. D'allò que la darrera polsim de sal, tu n'afegeixes 2. No, però intento, per exemple, hi ha aquesta cosa que si no es vigila, se sal al plat ja de sake, jo miro de no fer-ho, vale. Però sí, m'agrada que hi sigui. El bistec l'he trobat salat. Has trobat el bistec salat? Ai, doncs jo trobo més salat. Potser els meus trojers que tenia més sal, no ho sé, però... És més difícil homogeneïtzar el bistec que no les pilotilles. I per acabar, el clàssic de cap i pota. Boníssim. En Galdric li ha agradat molt. Teat petit, que no és tan habitual, És vera que les teades que acostumam a veure a Barcelona normalment són teades més grosses de cap i pota. Aquesta era més petitet, no venien ciurons. No. També està més estès a Barcelona que vengui acompanyat amb ciurons. És una cosa que ja no me molesta. O sigui, els ciurons no me molesten, per tant, si n'hi ha sense... O sigui, per jo lo normal és sense ciurons. Clar. És que el cigró té algo d'excentricitat d'afegir-hi a un plat on no hi cal probablement uns cigrons, però simplement... Però és bastant habitual, aquests plats tan guisats, tan d'això que afegisquin una llegum. Per fer retre, supos. Perquè condeixi, segurament en Pompeu Fabra està molt en contra d'aquesta paraula. Perquè reti. I res, tot d'una, la salsa he trobat
no té res, aquesta salsa. No. I llavors el picantet s'ha anat incorporant. Molt equilibrada. Molt equilibrada. I a mi sabeu que m'agrada? El menjar m'agrada sempre, o la gran majoria, en casos concrets, per exemple, el bistec sí que ha de ser calent, però m'agrada tebi el menjar a mi. Sí? Sí. Aquestes coses també, com... Però, per exemple, quan comença, les salses comença a prendre una mica... Ja sé el que vols dir. I Que s'aferra. I que al recollir-lo amb una mica de pa fiambregi la salsa a sobre, això m'agrada molt. Però l'equilibri és molt delicat, vull dir, És molt delicat. hi ha un Arriba un moment punt que ja de no no- retorn. Hi ha un punt de no retorn. Bueno, sí que hi ha un retorn, si diu microones. Sí, sí. Poquet, Sí, però per exemple jo quan hi ha sobres me les menjo, o sigui, fred de nevera no, però m'agrada no rescalfo el menjar i prefereixo que sigui tebi, Mira, ambient. Segons quines coses que jo també... Mon pare fa el mateix. I amb això però diferim a saco. Ell és en plan, un plat, no, 30 segons de microones per treure-li un pot de fredor de la gelera i poca cosa. I m'agrada que les coses estiguin... Que fumegin, no? Sí. No. No m'hi trobaràs. Res. No m'hi trobaràs. Sí, jo a la feina està per 3 minuts de microones. Un plat d'escudella. No. L'escudella freda és bona, eh? Però fred, de nevera no, però fred Ja, de temperatura ambient, sí. M'encanta. Clar, de temperatura ambient d'aquí. De dins d'una casa climatitzada em sembla fantàstic. Vale. Sí. Ostres, curiós. Va, jo hagués dit que un plat de brou ha de ser calent, sí o sí. Si és brou, sí. Ah, no, però si ja du galets, ja pot ser del... Si du algo sòlid, a mi que sigui tebi no em suposa un problema. Curiosíssim. Jo prefereixo que no fumegin les coses. Ah, no, jo la sopa ha de fer... Sí. Tot acompanyat una mica de vi de la casa. Sí, he vist que feu, m'he fixat, feu vi i poseu una mica de graciosa. Tu has fet el I tu contrari. fas al Sí. revés. Sí, jo primer la graciosa n'hi ha d'haver-hi molta, però m'agraden les begudes amb gas, m'agraden molt. Llavors, em faig un got de graciosa i l'emmascaro una mica amb el vi. Amb el vi, perquè El traques. una mica de color. Sí, m'agrada això. Sí, nosaltres... No sé si hi ha alguna cosa preestablerta de com s'ha de beure això. Quin còctel... Jo crec que l'igual aquestes coses que Cadascú fa El meu una criteri és mica... poder tornar amb moto a casa, normalment. I llavors aquí més o menys anar una mica a vista. Clar, és que jo he vist fer desastres. El meu padrí bevia vi amb taronjada. Tipo Fanta o Això als cas. pobles és molt... Bueno, clar, al poble dels meus avis, a Burgos, les mescles alcohòliques quan comences a beure d'adolescent... Ah, no, però el meu predí per dinar. Ja, sí, no, però clar, Per dinar. això acaba sent un tema cultural de... Tot l'alcohòlic és vi amb coses. Llavors, depenent de la teva situació, de la teva edat i de la teva situació socioeconòmica, doncs ho barreges amb coses diferents. Però tot és vi amb coses. Sol ser. Clar, jo pensava, el meu predí s'està fent aquí una sangria per endur Que es faria algú a la ràpid, Rambla, saps? No? Se'n fot 2 tassons, se fot un plat de sopes i a funcionar, saps? Però quan dius suc de taronja, suc de Fanta? Sí, o tipus Fanta o cas, no sé, ara no me'n recordo exactament, Vull dir que però refresc. Val. I joder, és predí. Això és bastant habitual, eh? Ah, sí? Sí, jo això ho he vist. Millor. Jo no ho he vist. Sí, el calimocho, però en comptes de Coca-Cola, altres coses, sí. Sí, però tu dius a l'hora de dinar... A l'hora de dinar, sí. I s'obre la llauna, l'avi. Sí. Boníssim, Bueno, boníssim. està bé. I en guany faran 91 anys i Endavant. una panxa com un planeta. Vull Bé, dir, però- li orbiten coses al voltant, però s'ha com una... Hashtag facts. Vull dir, si ha arribat als 90, tu no pots dir el mateix, així que... Deixeu-me ficar una anècdota. Quan arribes a una edat, el meu predí li encanta conduir i depèn molt del cotxe. Ara ja té 91 anys i ha fet desastres a nivell agafar rotondes en el sentit que no toca i tot això. Només s'ha d'estalviar. I els oients de Mallorca segur que coneixen el famós metge de Santa Maria que te fa Famosíssim. que te renova el carnet a canvi de trueques. Clar, el meu predí una sobrassada, una bossa de taronges i tal, ha anat aconseguint perllongar Boníssim. això. M'encanta M'agrada això. bastant perquè això durant una època es va parlar molt de un lloc, no sé si era Albacete o Múrcia, on els futbolistes tots es treien el carnet de cotxe. Curiosament,
gent que vivia a qualsevol part de la geografia espanyola es treia el carnet de cotxe allà. I aquí hi havia la sospita. Però això ara ha transcendit el que ja no són futbolistes, sinó que és el poble en general. No, gent gran, vull dir, va allà en aquell metge perquè sap que la revisió la passen. També no és molt complicat. El meu abuelo fins als 93 o 94 sense ensabonar. Jo conec el teu abuelo i conec el meu predí i sé que aquesta gent no pot conduir massa molt. Ja. I el meu abuelo, quan va decidir deixar el cotxe, que li va donar el cotxe a ma mare, per demostrar que ho feia perquè ell volia, o sigui, va donar el cotxe i se van a renovar el carnet. En plan, ho veus? Jo encara puc conduir. El teu abuelo és molt vaciló. El teu abuelo és molt màquina. I d'això, que existeix una modalitat aposta per gent gran que només te donen el carnet per conduir en un radi de 4 quilòmetres de casa teva. Existeix una d'aquesta modalitat. Ah, sí, eh? Sí. Per anar fins a l'hort o a les gallines. Sí. Just això. Però el meu predí ho va calcular per poder baixar a Palma en el Carrefour. Just, I crec que passava de 100 metres, però va dir, no vendrà de 100 metres, saps? Home, d'Esporles en el Carrefour hi ha 10 quilòmetres. Oh! Bé, ara no sé si eren 4 o si eren 6, però pocs quilòmetres per poder-te moure a la teva zona, per això, per anar al meu predí puja sort i tal i qual. I ell va estar satisfet. Puc anar al Carrefour a ciutat? Fantàstic. I ara el meu predí 91 anys, si el veig per la carretera, correu cap a l'altre costat. Distància de seguretat. Quin és el límit de quan ens fem grans que ja no tens els reflexos per poder conduir? Vull dir que ja hi ha aquests testos a nivell més mèdic, però no sé, com... És un debat. Quan et cau el cobert de taula i que no siguis prou ràpid per agafar-lo, ja, per exemple, no? Ja... És que igual que hi ha una edat a partir de la qual se permet començar a conduir, per què no hi ha una edat a partir de la qual ja no se pot conduir? Ja, perquè no és el mateix. Pot ser una persona en 75 anys està ja rebentadíssima i una persona en 90 està fresquíssima. Potser quan has de començar a pixar assegut més per necessitat que per decisió, ja. Doncs... No, clar, vull dir, des del moment que portes bolquers, jo crec que això ja ho eliminaríem. Sí. Crec que no és el cas del meu predí, encara. El caminador és un... Caminador. És un indicatiu. Clar, si no pots caminar, conduir és una mica... Veure algú que aparca i baixa un caminador. En fi, ara ja tampoc me'n record. Perquè no sé què venia. Via taronjada del meu predí mos en desvia per aquí. Sí, hem fet graciosa. Sí. Cafès, hem fet cafès, perquè mos hem aixecat molt prest nosaltres, i llavors hem fet copa per aclarir la veu. Hem fet, en Gadric ha fet cigaló d'anís i en Pablo i jo hem fet deu una mica més d'anís la copa que el cigaló, no? Seguríssim, confirmam. No hi cabia l'anís en el cafè curt. Això està jo no estic molt avasat a veure això el cigaló, sí, a fer la copa, a veure la separada. Gent fer la copa aquesta, o sigui, fer una copa després de sopar sí, però com esmorzar encara no tenia gaire vist. Tampoc no sé quin és el factor determinant per triar una cosa o l'altra. Entre copa separada i cigaló. Sí. Per mi són una mica com les postres de l'esmorzar. I quan és cigaló és cafè. En canvi, la copa a part representa el final de l'esmorzar de forquilla oficial. Jo, com que no ho he fet, m'he tornat a demanar ara un altre cigaló. Descafeinat. Per no anar massa nerviós. Sí, perquè porto seria el tercer cafè. Bueno, no passa res. En farem 2, un de descafeinat i... I res, com a cloenta de la tertúlia, recordem que som a Santa Eulària de Riu Primer, Cal Xuriguer. Com veus a càmera, lloc rústic. Molt acollidor. Molta pedra. Dic que aquí, això és, el poble és Santa Eulàlia de Riu Primer. La gent que tenen, ho diré, i se m'enfadaran, si ho veu gent això del poble, però jo crec que més o menys és la gent de 40 anys en avall, més o menys, en diuen Riu Primer. Santa Eulàlia. Sense Santa Eulàlia? Sense Santa Eulàlia. A Riu Primer, soc de Riu Primer, vaig a Riu Primer i la gent més gran, que jo tinc 36 anys, però jo vaig amb els grans perquè els tiets jo tenia família aquí, els tiets dels meus pares eren d'aquí, bueno, vivien aquí, i ho havia sentit tota la vida, és Santolària. Santolària, tot junt. Just quan veníem dèiem que perquè a Eivissa Santa Eulària es diu amb R, en canvi aquí s'escriu amb L. Però tu ho has pronunciat com R.
Tu dius Santa Eulària? Sí. Bueno, a Eivissa, Santa Eulària del Riu és Santa Eulària, amb R. Ah, i s'escriu així, Sí, eh? sí, sí. Ah, molt bé. En canvi, aquí és Santa Eulàlia. Però se pronuncia... Però tu ho has pronunciat amb R. Sí, Una mica, Santa Eulària. Santa Eulària, sí. Però vosaltres el nom de persona el teníeu a Eulàlia. Sí. Sí. No, és un nom, no diria que és un nom molt comú a Mallorca. No és gaire com... Ah. Bueno, jo tenia una tieta al Celsia que se deia Eulàlia. Eulàlia. Amb L. Però venia d'Eivissa. Veus? Vaja, Santa Eulària. ens ha quedat el dubte ara. Som a Santa Eulària. O Santa Eulària o Riu Primer. El Riu Primer, sí. I a més nosaltres llevam sa final. Era Santa Eulàlia. Santa Eulàlia. Santa Eulàlia. Sí. Santa Eulària. Santa Eulària. Complicadíssim. complicat. Molt complicat. 25 minuts, ja. 25 ja? Anem a xerrar una mica... Rècord d'esmorzar. Anem a xerrar una mica amb en Godai. Ah, ja dic Godai, merda. Galdric, degut a les meves mancances com a entrevistador, no sóc capaç d'elaborar moltes preguntes serioses seguides. Aleshores, el que faig és tenir unes preguntes que permeten un poc més de la broma intercalades en les preguntes serioses i vaig fent, per no atabalar-me jo mateix. Però fantàstic, és fantàstic. I començo amb una pregunta tipus curricular, que te donaré el teu nom, la teva edat, la teva formació i la teva ocupació. Molt bé. Nom Galdric Plana Masoliver, que és el meu nom. Edat 36, soc del maig, no ho has demanat. Formació, cap. O sigui, jo vaig acabar... Sí, vaig acabar batxillerat i no vaig anar a la universitat ni vaig fer cap cosa amb formació regulada, perquè tenia moltes ganes de treballar a pagès i aprendre de pagès, i llavors em vaig passar molt temps, dels 18 fins als 30, jo em vaig estar vivint i treballant a pagès i absorbint això, diguéssim. I l'última era... Ocupació. Diré, faig comèdia, faig de còmic, perquè durant molts anys jo m'identificava com a... Em deien, què fas? I deia, soc pagès. I m'hi sentia molt identificat amb la professió, fins que un dia ho vaig deixar de fer, i llavors si no faig el que dic que soc, llavors és com si quedés buit. Llavors, en lloc de dir soc còmic, dic faig comèdia, i a la que ho deixo de fer puc continuar sent jo mateix. Per tant, ara diré faig comèdia. Agafa aquesta corda i la pregunta seriosa va per aquí, i tot i que no ho tenia escrit, com va ser la transició? Va ser una cosa... escalonada. Clar, són dos mons inicialment bastant allunyats. Sí. Tots dos mons els agrada molt xerrar, eh? Això també sí. Hi ha aquesta cosa de ponderada dels pagesos, sempre els hi ha agradat molt. Bueno, va ser una transició molt... Jo, paral·lelament, des de petit sempre havia anat fent teatre, i llavors... Jo també vaig estar treballant molts anys en una casa, el Mas Casablanca de Tardell, que són una gent que són pagesos, que me'ls estimo molt, i que a més allà feien visites amb escoles. I jo, aquí va començar lo de cara al públic. De cara al públic. I paral·lelament feia teatre, tal, i llavors en aquest moment jo treballava a pagès, però també em guanyava molt la vida parlant. I paral·lelament anava fent monòlegs. Aquí també ho feia, tot i que cobrant era de manera amateur, en tant que no era el meu sostén, i va arribar un punt, vaig fer un paron de tot això, i vaig estar quasi 2 anyets fora, em vaig anar a viure a Anglaterra, i a la que vaig tornar, entre altres coses, per dir, vull provar de dedicar-me al teatre. En aquell moment era com el teatre. Però va ser com, hòstia, allò dels monòlegs, i m'hi vaig trobar molt còmode, i paral·lelament va com explosionar aquesta bombolla de l'stand-up, no?, que tenim ara
de la professionalització de l'stand-up en català estic parlant i vaig conèixer tot el mundillo, tota la gent... Una mica de moment i lloc, no? Sí, i de cop em vaig trobar fent això. I ja està, aquí va ser la transició, va ser així. I permet-me que reprengui la pregunta original que havia escrit Per tant, m'estàs dient no m'has contestat? No, sí, però he adaptat la pregunta segons has contestat lo d'ocupació. Tota aquesta multidisciplinarietat que he utilitzat per presentar-te, tot lo de això, Fred Navarres, els homes que xerren, tot això, és una cosa vocacional o és una cosa obligada com per subsistència? Són inquietuds teves? Són inquietuds meves o de la comunicació, no? Diguéssim, a nivell còmic. Sí, però dins la comunicació has fet gairebé tot. Has fet ràdio, has fet monòleg, has fet... Sí, ho faig perquè m'agrada. Però si he de triar entre fer coses i no fer-les, prefereixo no fer-les. És a dir, jo estic molt bé a casa meu, no fent res, o cuidant l'hort, fent llenya, mirar ocells. Això jo sóc molt feliç fent això. Crec que empatitzam bastant. Però estic molt content de poder guanyar-me els diners en una cosa que ho gaudeixo fent. Però no deixa de posar-me el xip de treballar. Vale. O sigui, però tot i així aquests canvis de registre és una cosa inert a la teva com inquietud. Totalment. M'agrada expressar-me públicament i això em satisfà. Perfecte. Ja n'hem xerrat una mica durant l'esmorzar. Que berenes un dia... Perdó, berenar nosaltres a Mallorca, ho direm indistintament. Que esmorzes un dia quotidià? Cafè i respusa. Cafè i lligat amb lo d'abans, si la cafetera s'ha fet al vespre i al matí me'l puc prendre fred, millor que millor. De veres? No! Sí. Fred? En hivern? Sí, fred. Temperatura ambient. Sí, m'agrada el cafè. A casa tinc una cafetera petita, aquestes italianes, un Orolei, o no sé com es diuen, que calent em sembla fantàstic, però, per exemple, hi ha molts llocs que trobo que quan és calent és com aigualit, i en canvi quan està reposat el trobo com més espès. Solidifica una mica. Sí, i m'agrada el cafè tebi o fred. Sí. Curiosíssim. Millor això que rescalfat, també t'he de dir. No el rescalfo mai, sí. No, és que diuen que és... No, però diuen que fred també es veu que tot el bo que podria tenir el cafè ja ha desaparegut i és toxina pura. I això és el que t'agrada. I això és el que m'agrada. L'òxid de la cafetera, al final, no? Sí. Faig això, em llevo, no soc de llevar-me d'hora, i em llevo, faig cafè, faig bastants cafès, em puc fer 3 cafès al dematí. I m'ha dit que no menges fins l'any passat. I a vegades a la que em poso a fer el dinar menjo alguna cosa mentre estic cuinant, però vull dir, si em llevo a les 9, per exemple, fins a 1:15 no menjo res, i ja mentre estic allà fent el dinar doncs ja menjo un tros de pa amb alguna cosa. Vas menjant una mica de picada. Molt malament. Molt malament. No ho feu a casa, si teniu una mena de vocació educativa. Crec que és bastant habitual, però... Ja, però ja sé que no és correcte, que hauria de menjar alguna coseta, però... Perquè en un moment el meu cos es va adaptar a fer-ho així i em llevo i em fa... Per exemple, llevar-me i que hi hagi algú menjant amb gana al meu costat em fa angúnia. No podríem viure junts, Ja. En Rafael sempre ha estat així. Jo he de reconèixer que a la meva època d'estudiant també era cafè o tassó de llet i a funcionar, i fins a mig matí no menjar res més. Ara m'he reconvertit. En Rafael, si no menja, Rafael és un gremlin, vull dir... No... Sí, jo he vengut conduint així. Però és que això s'entrena, en realitat. Sí. A mi també em passa que... Sí, és acostumar-se. Jo el cap de setmana, al matí, m'entra molt més esmorzar que entre setmana. Si jo he de treballar, per exemple, jo faig molt més algo semblant al que fa el Galdric, que és fer-me el cafè, començar a treballar i llavors anar picant a mig matí, potser. I si he de menjar... salat. Pa amb tomàquet i embotit. Així. I quina és la teva, ja que ho has tret, quina és la teva relació amb els dolç? Quasi nul·la, o sigui, el més dolç... El dolç, per exemple, si menjo no és relacionat amb un àpat. O serà el cigaló que ens hem pres ara, o serà mitja tarda llevant-me de la migdiada o així un trosset d'algo dolç, com a molt. Però, per exemple, si anem a fer un menú,
hi va postres, us els regalaré, no me'l mengem. Per exemple, com has contat que ahir vespre vas anar a sopar a Vic, se van fer postres o no? Es van fer postres i jo no en vaig fer. Jo no en vaig fer. Molt bé, molt bé. No. Per mi és una sort no sentir cap mena de... No m'interpel·la el dolç. Crec que està bé. Si me permets la premissa, molt del contingut que generes gira al voltant del món natural. Sí. És una cosa que a tu crec que defenses molt i que te sents ultrança, tot molt... anava a dir nostrat, volia dir teuat, però crec que... Ja, perdó. Però tens un plaer culpable relacionat amb la metròpoli que mos puguis confessar? Soc molt fill del meu temps en tant que em sento molt identificat amb l'entorn natural i amb l'entorn natural i a més l'entorn rural, entenent ruralitat com la societat humana integrada en aquest d'allò, però jo hi estic molt bé a la ciutat. No hi he viscut mai, vaig viure 2 anys a Londres i allà ja va comptar. No és cap petita ciutat. No, però vull dir, Barcelona no hi he viscut i soc fill de Vic, que és una ciutat, també. És una ciutat petita, però és una ciutat. M'agrada molt, per exemple, soc molt de Durums, per exemple. Això és una cosa molt... és una cosa molt urbana, no? Sí. Que s'ha anat exportant una mica a tot arreu, però, per exemple, està molt bé, però no... M'hi sento molt còmode a les ciutats, però sempre m'hi sento visitant, saps? Visitant molt còmode. És vera que el menjar ràpid és com autòcton de ciutat, no... Sí. Crec que potser està intentant posar un peu a pobles, potser hi ha pobles que potser tenen un... a l'Aró hi ha un kebab. A l'Aró hi ha un kebab. A l'Aró hi ha un kebab. I té cert nom, perquè... el tio fa gràcia perquè diu algunes paraules... No, perquè intenta expressar-se en mallorquí, com que s'intenta, saps, com això, però és vera que sembla que està com fora de lloc. I reprenent la premissa inicial d'aquesta pregunta, tens por en aquest encasellament com a creador? Quina pregunta més guai, molt bé. Gràcies. Bona cosa li has dit, mare meva. Por no. Fins i tot ho cerques. Com no, aquest... O sigui, hi ha una mica de vol i dol, diguéssim. Vale. És que jo realment, com a Galderic, com a persona, em sento molt... És algo molt íntim i no místic, però sí que hi ha algo com... La relació que jo tinc amb la natura és la relació, ara em poso exquisit, és la relació d'amor més sana que tinc i, hòstia, hi ha algo... M'hi sento molt còmode pensant-hi i vivint-ho. Com formant-hi part, no? Sí, sense que sigui una cosa hippie, però, hòstia, m'agrada molt i, per tant, no puc separar-ho de la meva persona. Però en la meva exposició pública... Quan passes a Godall... Clar, quan passo a Godall, clar, com que parlo, no deixa de ser creacions meves i per tant jo sóc així, clar, també ho suo, això, ho transpiro. Però hi ha el perill aquest de que se'm vegi com un personatge que jo faig això, no? Soc, per exemple, que ara estic al Zona Franca del programa Late. Per exemple, se't va cridar demanant Godall, volen que facis una secció sobre... No, però sí que em van dir mira, de fer alguna que pugui tenir una continuïtat i va ser, jo de què puc parlar amb propietat, amb una continuïtat que ha de ser alguna que em senti meu, i llavors faig això. I jo, per exemple, quan vaig començar a anar a Barcelona i em vaig començar a moure amb els espais de stand-up, de comèdia catalana que hi havia a Barcelona, jo tot el meu bagatge d'estimar la natura, d'haver treballat a pagès, jo això no els hi vaig explicar a ningú i molt ràpidament em van encasillar, però em van encasillar més pel fet de dir, i com el prejudici de com que tens aquest accent i baixes de Vic, doncs deu ser un pageset i pageset, que quin terme més... Sí, superpaternalista, saps? Sí, no, però tenien raó, però sense saber-ho, i m'hi vaig sentir còmode, però un altre podria dir, escolta'm, nano, jo soc igual de fill del meu temps, vull dir que podem estar aquí
evidentment tenim però wifi, que anem a la universitat i tal. en el teu contingut jo no ho veig gens ni postís ni forçat, o sigui, segur que és una cosa que has mamat des de petit o que has estat molt en contacte i que no és típic que ho recupera més tard perquè has notat una desconnexió, saps? O sigui, segur una cosa molt natural. Sí. M'he anat molt per les branques, però sí que no és por, però sí que miro a vegades quan escric o així, mirant no sobreabusar d'això, hi han com acudits sortirien molt fàcils fer l'acudit de cascar de la ciutat o agafar aquesta posició, i intento no abusar molt, tot i que ho faig, però no abusar en extrem perquè no se'm classifiqui aquí, entre altres coses perquè no ho veig tan no ho crec tan polaritzat. Saps? Nosaltres, la gent d'aquí, ni som tan catetos, ni a la ciutat són una gent tan... Bueno, els d'aquí no són tan catetos. A la ciutat sí que són una gent molt desconnectada, però la gent de poble també molts estem molt desconnectats. Vale. A nivell cultural, que estàs consumint ara mateix, que mos puguis recomanar, ja sigui música, ja sigui sèries, ja sigui literatura, teatre, cinema, alguna cosa, no falta que sigui tampoc... No consumeixo molta cosa, ara estic llegint, com hem comentat abans, a l'esmorzar, un llibre... de ciència. Sí, un llibre A vegades t'he sentit també en els teus monòlegs, en les teves seccions, com treure terminologia prou científica, com prou especialitzada. És una cosa que te desperta curiositat? Jo crec que tinc una mentalitat molt científica. Jo, per exemple, vaig fer el batxillerat de Ciències, vaig fer aquesta tonteria de dir, com que m'agrada la natura, aniré a estudiar ciències, i de cop em vaig a trobar allà fent fórmules i tal. Però sí que, en contraposició a aquesta visió més mística de la natura, jo sí que hi trobo una plenitud a la natura, però sí que m'ho miro tot de manera... Intento entendre els ecosistemes, el valor i llavors, perquè m'agrada, he acabat llegint també coses de ciència i tal. Estic llegint ara, per exemple, un llibre que es diu El gen, em sembla, d'un autor indi que es diu Siddhartha Mukherjee, i perdó, ha estat molt racista, senyor. No. Maria tope de gust. Passarem per sobre. I que parla de la història de la genètica, el trobo molt interessant. Abans em vaig llegir un llibre molt interessant, abans d'aquest, que es deia La risa caníbal, diria, la risa caníbal, que parla de l'acte còmic, de la comèdia com a acte des del punt de vista antropològic a la història de la humanitat, com l'humor és una eina de transgressió i de qüestionar el poder, molt interessant també. No sé, aquests són les recomanacions. No, sí, era una cosa que volia lligar, i justament quan m'has tret que estava llegint això del gen he pensat, hòstia, és vera que en Galdrí quan fa les seves aportacions sempre treu alguna cosa científica. De fet, jo pensava per exemple, les seccions que feies al Zona Franca, dic, aquí hi ha algo de formació de biologia, alguna cosa de biologia. Bueno, en realitat és que la formació, clar, no és reglada, però vull dir que tot el que podries aprendre... No, segurament que saps moltes més coses. No, en sabria molt menys que fent la carrera, però la informació està a l'abast de tothom, sempre, de totes les carreres. Sí. El guai de la universitat és, suposo, anar a ras i follar amb gent que no d'allò, però el que és el coneixement empíric està als ordinadors. Sí, és vera que és avui en dia accessible. Deixa'm que xerrem un poquet de nit d'homilies. Endavant. Si te va bé. I deixa'm que utilitzi nit d'homilies com a excusa per demanar-te si tu o bé la gent que ve de Barcelona a actuar a nit d'homilies, si creus o si saps, perquè és el teu cas propi, si s'adapta al test que s'executa o a Barcelona o, per exemple, a Vic. O sigui, si la gent respon diferent o... Exacte, si algun acudit o algun bloc s'adapta per fet de fer-se a Barcelona o a Vic o a algun altre lloc que no sigui metròpoli pura i dura. Per exemple, tu ho fas? Jo ho faig, no és tant de... Petites cosetes es canvien. Petites, El que sí que hi ha és
context, nit d'homilies és quan portem espectacles de monòlegs de stand-up que fem, que això ja està molt normalitzat a Barcelona i al Metròpoli, que és doncs, un show de comèdia de 3 o 4 monologuistes, 20 minuts per cadascun, pam, i la gent va consumir això. A Barcelona ja la gent té molt més normalitzat què és l'stand-up i com es consumeix l'stand-up. Vale. I el com té a veure una mica entendre que és una cosa ràpida, que tira molt de referents actuals, referents pop I per exemple, aquests referents s'han d'adaptar o creus que... I en aquests referents s'han d'adaptar. Jo crec que a vegades pequem una mica de pensar això, que quan anem a pobles no tindran segons quins referents. Clar, és que tampoc no sé si caure en aquest clixé és perillós. Sí, crec que és més interessant entendre que quan anem a pobles moltes vegades el context és perquè és en una festa major i per tant hi haurà gent que tindrà un ventall d'edat diferent i li costarà més captar segons quines referències que no pas pel fet que siguin d'on són. Vale. I clar, en una festa major doncs, et trobaràs també que poder cosa més cínica, irònica, funcionar més bé una cosa més explosiva, perquè moltes vegades també t'acabaran programant en llocs que estaràs abans del ball de no sé què. La comèdia més blanca pot ser... Sí, i funciona més les coses que són més blanques o més TV3, una mica. O sí que nosaltres hem anat fent una mica... Ara semblarà aquí que estigui fent una evangelització, però sí que hi ha com una cosa que entre tots ens anem reeducant una mica, no? De dir, hosti, és que realment es nota els llocs on no hi ha un públic, on no s'ha anat mai a fer stand-up del que s'està fent ara. Evidentment hi hauran anat altres tipus de monologuistes, però d'aquest que s'està fent ara, concretament a Barcelona, lligat molt segurament a gent amb una mentalitat política d'esquerres, bla, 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 quan no has anat a un lloc així, hosti, a vegades la gent o potser nosaltres ens pensem que estan freds o que no ho han pillat, però és que simplement també es comporten així. O la seva reacció no és tan... No és tan explosiva com a Barcelona, que poder estem més acostumats a Barcelona a veure els referents d'Estats Units, que és una cosa més d'aplaudir i a celebrar-ho una mica més, i acabes en un poblet i et diuen ha set de puta mare, i has set com si no has rigut, cabrons. Però ens ho han passat molt bé. Però bueno, sí que hi ha diferències i mires a vegades agafar algú, canviar algun referent i de dir, hòstia, fas alguna pregunta abans del bolo a la gent que organitza, dir, hòstia, quin és el referent de barri perillós perquè faig aquesta cunyeta aquí, per exemple. I no sé si t'has trobat tu com, diguéssim, hoste de Vic o de Comana, gent que mai ha actuat fora de Barcelona, si tenen com una mica de no por, però com dir, funcionarà tot això que ha funcionat a Barcelona? Sí, m'he trobat que quan anem a pobles hi ha una por que té uns fonaments, i perquè he vist gent no fotre's hòsties, però que els hi funciona molt menys, perquè és que és el Far West, hi ha llocs que et fan actuar, i jo amb els anys... I és que vaig començar a fer monòlegs sense saber gaire una mica què estava fent i quina era la disciplina. Tu pots haver fet el camí a l'inrevés, no? Sí, clar, jo de cop m'he trobat, després de 6-7 anys de fer monòlegs, anar a un lloc a Barcelona que tothom sap, coneix tots els referents, que han pagat una entrada, que hi ha silenci i que t'escolten només a tu i tens uns focus. Jo he actuat en llocs així, que és com puja aquí i explica els acudits i no és pallasso, no? I clar, és molt més dur. I hi ha gent que li agrada fer aquesta cosa de dir, va, anem a domar un potro salvatge, que és entrar... recordo l'any passat a Santa Coloma de Farners, allà un lloc que hi havia els borratxos cridant-nos i la canalla passant corrent per allà. Hi ha gent que li agrada això, i hi ha gent que, ostres, desconcentra molt. Està clar. Puf, clar. És d'orillo, segons quins llocs. I llavors també ara és una feina que estem fent nosaltres quan fem nit d'homilies, és dir, a part del caché, a part d'allò, dir, com serà l'espai? Hòstia, ens interessaria que fos un espai tancat, que no ens
sapigueu què programeu, no? També una mica, perquè hi ha llocs que diuen, bueno, tu que expliques acudits, vine, però m'has vist mai? Bueno, no. Doncs, que quan programes un grup de música... Saps quina música fa, clar. No programaràs un... Tampoc no sempre, crec, A vegades sí. Tampoc no sempre. Però com que no hi ha la cultura aquesta de dir, bueno, tu expliques acudits, vine, ja està. Bueno, poder no és el que et convé després de sardanes que jo et vingui aquí a parlar D'això. Clar. Part estadística de l'entrevista. Quan vas de ventre, Sí. el paper de vàter que utilitzes el quantifiques o vas segons necessitat? Hòstia, aquí hi ha una cosa... I crec que vaig estalviar. Intento no malgastar paper. D'acord? I... Sense cap fórmula concreta. No, ja vaig sentir que feia servir una fórmula raríssima de múltiples de 3. Tampoc és tan raríssima la meva, vull dir, múltiples de 3 i ja està. Jo crec que... No, poquets. 2 o 3 crec que en dec fer servir. 2 o 3 requadres en total? No, això és poquet. No ho sé, no els quantifico. Vale. El Tom ho troba a faltar un patró matemàtic. Però s'està agobiant. Aquesta cosa de tirar el rotllo i que el rotllo vagi rodant i agafi una inèrcia de moviment, això em posa molt nerviós. És que hi ha gent loca que fa... Sí, és com... I allò comença a girar i venga i... No, això és un desastre. No, poquet. T'hi mires, però sense un patró... No hi ha patró, no. Vale. És llibertat allà. I enguany he incorporat una altra pregunta estadística, que és demanar-te quant te vesteixes. Sí? Quin calcetí te poses primer. Sí, ja vaig sentir que... No ho sé. No t'hi mires, tampoc. No m'hi miro. Diria que ara així, de bones a primeres, potser diria el dret. Crec que segurament el dret, Sí. És que crec que hi ha alguna ergonòmica de costums, no sé si fins i tot de flexibilitat. Jo crec que estàs filant molt primer. Ja, és que és la meva mentalitat. Crec que el dret, ara m'estic veient i m'ho imagino al revés i penso, no, el dret mai. Sí. Ja mos ho diràs demà quan te tornis a vestir, si... Molt bé, us ho faré voldria no fer aquesta pregunta com a nivell morbositat, sinó simplement a nivell de curiositat de si la gent que consumeix contingut a TV3 té la pell molt fina, en el sentit, sembla que quan se toquen referents culturals, com va passar a la història de la literatura, la gent s'enfada moltíssim. Això que creus que vol dir? És així, no? La gent va enfadar bastant amb la història de la literatura. Quan sembla que des de fora i amb un exercici objectiu és un bon programa d'entreteniment? Sí, era una cosa, si més no, normal. No era una gran bestiesa. Jo sempre he pensat que jo faig una cosa molt blanca, un humor molt blanc, o tiro més cap a l'absurd i tal, vull dir que no és ni molt polític, ni molt negre, ni d'allò, i llavors sempre acabo rebent hòsties. Sempre acabo rebent hòsties de la gent que està molt enfadada. Llavors, hi ha una banda que és que a la gent li és molt fàcil tirar el hate per xarxes. Però amb això de la història de la literatura suposo que vaig... S'ha pensat molt a posteriori perquè la gent se va enfadar tant? Jo crec que aquí vam estar reflexionant una mica com és que la gent s'ha enfadat molt. Jo no sabia per què la gent s'havia enfadat tant i llavors... Context, vam fer un programa parlant sobre... autors catalans. I llavors va haver-hi per xarxes molt odi, i va haver-hi... I no eren només insults, sinó gent fent articles, no? Com dient això és infame per bla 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 bla. Com que siguéssiu mutilats la cultura catalana. I segurament nosaltres no ho vam fer bé del tot, en tant que poder vam cometre alguna incongruència o alguna errada, però llavors vam veure que també hi ha gent que s'han fet molt un feudo en l'estudi de la literatura. I de cop vam aparèixer nosaltres, que érem ningú, i de cop ens postulàvem allà dient... entrant amb l'acordeó dintre d'una església. De cop va ser la gent dient, hosti, què esteu fent? Això no es pot tocar, no? Vam desacralitzar segons quines coses. I van intentar-ho vestir amb arguments una cosa que era que els estàvem tocant una cosa que era més espiritual, de dir, hòstia, això poder no es pot remenar tant. Jo vam intuir una mica que anava per aquí, que la gent s'enfadés. I tot això és perquè no hi ha bagatge de poder
Vull dir que ara si tornés a passar això mateix, la gent ja s'enfadaria menys perquè ja hi... Sí, però jo també ho vaig entendre com un reflexe d'una fragilitat o d'una menys-tenença de la identitat pròpia, perquè no poden venir en Godall i en Elisenda i parlar d'un autor o d'una autora d'una manera trivial, naïf, en alguns casos fins i tot fent broma, sense que tu te suposi com m'estan insultant jo mateix i la meva identitat. No, ho veig com, de veres, com en plan, vull dir, si poseu això per bandera, aneu-hi a tope, saps? No, que no vos suposi un atac personal que se faci un programa... És que és divertit, és que era divertit, objectivament. Bueno, merci. Jo crec que objectivament no, perquè hi ha gent que no li fa gràcia i llavors, clar, hi ha aquesta cosa, no?, de jo puc insultar la meva família i no passa res perquè som nosaltres. Si ve algú de fora insultar la meva família, quan algú de fora insulta la meva família, té un altre pes aquest insult. I crec que va passar això mateix i el trist és que hi hagués gent que sentís que nosaltres no ens pertany també aquesta cultura. Ja, home, això és meu, no ho toqueu. No, perquè si la cultura catalana pertany als catalans o tenim més potestat de poder despotricar una mica amb humor, amb finalitats humorístiques, s'hauria d'haver llegit com, bueno, no passa res, som nosaltres mateixos que estem fent això. I crec que es va llegir com aquests que venen de fora i, per tant, hi havia una gent que es va sentir a dintre d'un lloc. Sí, també hi ha una mica de complex d'inferioritat, perquè des del... Això és el que volia dir, la fragilitat. Quan a nivell cultural et sents més una víctima que no pas un motor potent de cultura, llavors qualsevol atac en això et sembla que s'està fent de menys la teva cultura i en realitat pot ser tot el contrari. O sigui, és... Clar, el fet de poder fer bromes sobre això... De tenir ja uns referents culturals als quals... Pues és un signe de salut. Exacte. Sí, però no sé, per exemple, si aquest mateix patró a la cultura castellana hagués tingut la mateixa resposta. No ho crec. No sé si qualcú reia... És que tampoc vos en reieu de ningú, simplement fèieu bromes sobre... Fèiem bromes i... Sí, era més una... És que era molt blanc, era una cosa molt naïf. Era molt naïf. I realment va arribar molt odi i vos va afectar una mica. Sí, em va afectar, però llavors em vaig poder separar molt ràpid. També perquè poder... No m'insultaven directament a la meva persona, deien sinó el concepte. No té gràcia, això que heu fet no està bé, però... I llavors vaig veure que hi havia gent que estava ressentida i no eren cap a mi l'insult. Però vaig pensar, hosti, per què ha afectat en aquest acte? Però sí, és guai la reflexió de dir té alguna a veure amb la identitat catalana, no? Poder dir que hi ha una fragilitat aquí. I també crec que, o sigui, a nivell de ressò, jo crec que el que va poder ofendre d'aquest programa va ser precisament el que ens va agradar molt a altra gent, però a nivell de repercussió és molt més fàcil fer evident el que ha ofès que no pas el que ha agradat. I per tant, quan algo trenca mínimament el patró de lo que has estat veient últimament, doncs és molt més fàcil que el que quedi sigui la persona que raja o que diu que l'han ofès, que no pas el que diu, doncs a mi m'ha agradat, perquè això no, ningú obre Twitter per dir a mi m'ha semblat que està bé. Clar, això. I va ser molt per Twitter, això, en realitat, no? Oi? Va ser molt per Twitter, sí, però vull dir que es van fer diversos articles, l'endemà hi havia un article a Núvol, al Periódico, tot. Jo sé, bueno, escolta'm, tranquils, van ser 5 dies de programa que duraven 20 minutets cada sí, és que era una cosa... Vull dir, a veure, aviam... el rebomori no era conseqüent. Si no us agrada, no us agrada. No, mira, però això és una cosa que jo, per exemple, no sé on va ser que ho vaig escoltar, que comparaven la comèdia que se'n feia de la Casa Reial anglesa de l'espanyola. La Casa Reial anglesa, tenint molt més suport, probablement, del que té l'espanyola, se'n pot fer molta més comèdia perquè té una autoestima molt més alta i per tant ofèn molt menys qualsevol tipus d'humor que se'n pugui fer. I l'espanyola, tot i tenir probablement menys suport, ja treu molts més temes legals, molta més gent ofesa, cancel·lada, per fer segons quin tipus de bromes amb això. I em fa la sensació que és una mica aquest tipus de gent que se sent ofesa, jo crec que és simplement
complex d'inferioritat de la teva cultura. Pot ser. I crec que, crec que fa l'efecte contrari del que aquesta gent es pensa que està fent, que és defensar la seva cultura. Sí, i té l'efecte que en diuen efecte Streisand, és? Nosaltres vam tenir unes visualitzacions espectaculars. El primer programa, a la xarxa, a mi no em van arribar els números, però em van dir és la segona cosa més vista al TV3 a la carta pel hate que hi va haver-hi. I doncs ja em va semblar bé, saps? O sigui, ara si tornéssim a fer aquest mateix programa i no hi hagués tan ressò, hi hauria una part de mi que diria home, però som els liantes, que no heu vist que hem tornat a fer coses. I ara em fa curiositat, no sé si ho podràs explicar i tal, però clar, en el moment en què algo heu fet tant a la ràdio pública catalana i a la vegada ha tingut una repercussió tan bona a nivell de popularitat, què en diu la direcció de tot això? Perquè d'alguna manera l'audiència ha estat alta, però la gent queixant-se també n'hi ha hagut molta. Jo crec que els interessa. Sí? Vam estar batallant perquè hi hagués una segona temporada i em sembla que de moment no. Però això jo no sé com funciona, perquè jo en realitat vaig arribar allà com l'últim. Ho vam coescriure amb l'Uri Gilibets allò, però vull dir que hi ha la productora, hi ha TV3, hi ha tot llocs entremig on decideixen aquestes coses i tu te va passar. I a mi se'm va dir que trucarien la porta, que s'havia enviat els documents necessaris per demanar una segona temporada i que havia quedat amb un no de moment, però no sé aquesta resolució què va passar en aquella sobretaula, saps? Anem fent, que me queden 3 preguntetes i anem fent les ràpides, que aquesta gent voldrà dinar. Quin és el teu plat preferit, Galdric? Macarrons. Macarrons, Sí. Amb tomàtiga... Sí, amb Clàssic. Sí, però... I austers. Sí, m'agrada molt les amanides i macarrons. Amanides de temporada, molt important. Sí, no, i reivindica'm això. Sí, per favor. Posar tomàquets al gener en un plat no té cap mena de sentit. I m'agraden els tomàquets amb sofregit de juliol, d'anar a buscar carabassó, ceba, baxalot, tomàquets i pebrot i... Sí. I això i... Recepta teva o recepta de mare o de padrina? Recepta meva. A mi m'agrada molt cuinar i m'agrada molt també... Hosti, m'agrada molt la cuina. M'agrada cuinar, però m'agrada molt més menjar. Menjar. I el fet de cuinar també, com que m'agrada molt, sempre he tingut hort i el producte. El producte, no? I dir, més que receptes, dir, què tinc ara, no? A l'hort, i poder-ho gestionar, i hosti, això m'agrada molt. Aprofitar. Sí. És que hauria de ser així i no de cap altra manera. Deixa'm fer un exercici espai-temporal. Endavant. Avui, és a dir, d'aquí 15 dies... Sí, val. En 15 dies... Sí. Havent passat 15 dies, crec que estrenes 30 minuts de test nou, o això és una cosa que he inventat? No. Ara tens 30 dies per preparar-te a algo o 15 dies per preparar-te a veure, ara estem... No. A veure, estem d'aquí 15 dies. No, fa 15 dies. Quan surti això farà 15 dies que hauràs estrenat. Sí, però no ho he estrenat. Vale. Passa que el format, per exemple, quan vaig començar a anar a fer stand-up a Barcelona hi havia una estandardització i una reflexió sobre el fet de stand-up, em vaig adonar que hi ha un format clàssic que són 20 minuts. 15 minuts, 20 minuts. I jo tinc molts blogs, o bastants blogs de 20 minuts. I fa 15 dies em van demanar de fer 30 minuts i és com un punt més. Jo ho he fet molt d'anar per comarques i em faig 40 minuts, però una altra cosa és anar en un lloc de comèdia i poder fer els 30 minuts que et demanin que fa 15 dies érem 3 còmics i que jo sigui el que porta els 30 minuts, un altre em porta 20 i l'altre em porta 10. Com ha anat? Ha anat molt bé, ostres, ha tingut molt bona acollida perquè ha fet servir textos que ja els tenia avalats després d'un any de rodar-los. I has anat amb certa seguretat. Sí, he anat amb certa seguretat. L'únic que he fet és un collage, diguéssim. He portat els 20 minuts que estic fent aquest any i he afegit 10 minutets d'altres coses de Greatest Hits posats per allà al mig. I com t'ho vas preparar?
com m'ho vaig preparar? O sigui, no, ara ja... Sí, ja t'entenc. Baixant, obrint la finestra, d'aquí a les 9:30, quina rutina segueixes? És una cosa que sempre fas o que faràs avui, especialment? No, més o menys faig... Mos has dit que practicaràs una mica avui a hora baixa? Ho vaig fer, ahir vaig assajar els minuts. Jo ja sé que tinc un text de 20 minuts i vaig mirar els 10 minuts on els posaria i que fossin 10 minuts. I llavors el que faré aquesta tarda és que el tornaré a passar un cop més i estaré sol a casa tota la tarda tranquil·lament. Pensant en allò. I anar-hi pensant, i anar pensant els moments delicats, aquest empal més així, l'altre. I sobretot estar tranquil. Estar tranquil, no tenir... Sí. I ja està, i posar-me molt nerviós 2 minuts abans. Sí. Una hora abans. Sí, una hora abans va sent progressiu i els minuts abans és terrible. Crític, no? Pot ser tot el cafè del dia, Galdric, no? Sí, això tampoc ajuda, però sí, avui està concentrat més que estan repassant molt el text, estaré concentrat, diguéssim. I ja cap, i aquesta gent que fa alguna cosa, tabac o sobrassada? Amb què te quedes? Sobrassada. Molt bé. Aquesta estadística ja... És per acabar l'entrevista, però quasi un 98%. Sobrassada, sí, puc dir-ho, amb budell gros. De... Pultrus. Pultrus. Però gros o gros? No, gros. Gros, com si fos un bisbe, com si fos un bull. Sí. Pultrus, bufetes... Molt bé. Sobrassada veia, que deien altres. D'un any per l'altre. Com en dieu? Sobrassada vella. Sobrassada vella. Menjant primer les que són més primes perquè s'aixuguen més i les grosses se reserven per... D'un any passat. O sigui, si mates el porc a l'hivern, finals d'estiu, aquestes són les que se mengen. I tinc una mania amb la sobrassada, que és que s'ha de tallar amb ganivet. Sí, clar. A mi m'encanta buidar-la. En popular opinió. Sí? No. Això hauria de ser motiu per anar a sobrassada amb cullera. Bueno, doncs, quan et lleves i et poses a menjar així de llevar-te, jo no estaré allà amb aquella taula, una perquè et veuria menjar que em faria engúnia, i l'altra que a més buidaries la sobrassada, que és un sacrilegi. És com menjar un iogurt pel Rafael. No, és que només l'imatge ja em posa nerviós. És per ficar a la presó la gent que fa això. Hauríeu d'estar desheretats de la cultura mallorquina. Gràcies, Galdric. A vosaltres. Galdric, hem xerrat de contingut temàtica rural que fas moltes vegades, que a mi m'agrada molt. M'agrada molt perquè també m'interpel·la, perquè jo des de fins als 18 anys he viscut en els camps, els meus pares viuen en una casa en el camp a Mallorca, i clar, també sempre he estat molt en contacte també feia mort i tot això, però des dels 18 anys visc a Barcelona. Per tant, clar, ja gairebé mitja vida d'urbanitat m'ha desconnectat una mica d'això. I vaig estar mirant un contingut que fas que se diu Les coses que creixen, que és molt, molt xulo. Guapíssim. Està a YouTube. Moltíssimes gràcies. I he volgut fer una adaptació i li he posat de títol Les coses que barcelonegen. Ostres! Oh, que maco! I has d'escriure en 4 personatges o éssers, espècies, que poden trobar normalment a Barcelona. I com que anava molt malament de temps, els descriuré així molt ràpid. Els primers urbanos marranensis, tenen nom científic. Molt bé. Se tracta d'un animalet uniformat, val? Té un sentiment d'inferioritat, això és molt típic, perquè voldria haver estat un altre animal més gros, però ell és urbanus. El que més li agrada fer és donar lliçons, saps? Això que
no has vist que t'has saltat aquest semàfor vermell? Sí senyor, ja ho he vist, no soc daltònic, ho he fet de manera intencionada, si m'ha de posar una multa me la posi i no m'enredi més, però t'han de fer la lliçoneta. Ara he entès lo d'Urbanus. No havia entès fins ara. Donar lliçons a animals més petits que ell, perquè ell, ell té un estatus a dins aquesta jungla que és Barcelona. I hi ha una subespècie d'aquest animalet que és molt, molt, molt difícil de trobar, però molt difícil de trobar, n'hi ha poquíssims, que és l'Urbanus que parla català. Ah, sí. O sigui, si el trobes ets superafortunat. No? Sí, exacte, en perill d'extinció. Boníssim. D'aquí passam a la nostra següent espècie que podem trobar a Barcelona, que és Mallorquinus flipatus. Val? És una au migratòria, val. O sigui, ve d'una altra banda, molt bé. però que és molt adaptable als nous medis. O sigui, s'adapta amb molta facilitat, tant que acaba renegant del seu lloc d'on és autòcton. S'ha fet ASMR d'això. I adapta el seu cant en el seu nou indret. O sigui, modifica el cant de manera que s'adapta millor en el seu nou d'origen, a Barcelona concretament. I se'l pot sentir dir coses com a Mallorca se me queda petita, a Barcelona pot sortir de festa i no trobar ningú conegut, o és que veure món te fa créixer com a persona. I bueno, boníssim. Això i altres bajanades, perquè tot el que diu són I tot i renegar del seu origen, utilitza el seu origen per reproduir-se. Ah, sí. Això sí. Clar, utilitza com a punt a favor. Com a reclam. El moment del ball de seducció, no? És curiós perquè anar a la Índia a trobar-te a tu mateix ja s'ha convertit en anar a Barcelona a trobar-te a tu mateix. És molt més barat. I en comptes de banyar-te al Ganges et banyes al Besòs o al Llobregat. Està més brut, potser. On el bany d'Apolo. Després tenim el Comicus apertus. És un individu que és fàcil trobar-lo en indrets específics, molt específics de la ciutat, com poden ser festivals de música indie, també que el concepte indie ja està completament pervertit. Els poden trobar a la botiga La Llama. Correcte. O a la consulta del psicòleg. Són els tres indrets on els poden trobar més freqüentment. I els seus renous o sorolls que fa d'aparellament els podem escoltar en els diferents micros oberts que s'organitzen en diferents bars de Barcelona, que a més cada vegada n'hi ha més. Molt bé, com era el nom científic d'aquest? Comicus apertus. Molt bé, fantàstic. Apertus de microobert. Sí. Molt bé, boníssim. I si no vols que t'ataqui, perquè a vegades és perillós, si no vols que t'ataqui, el millor que pots fer és riure en el final cada dues frases, però. Si no vols que s'enfadi, no? Sí, és important que sigui cada dues frases. Premissa, remata. I el tens tranquil, el tens allà. Encara que no sàpiga el que està passant, tu feu i així no t'atacarà. Està molt bé la idea de que el públic riu perquè que no se'ns enfadi, pobre nano. Que té problemes suficients, com va. I per acabar, una espècie bastant recent que tenim a Barcelona, recent relativament, que és Colautus oppositum. Aviam. L'únic que fa és queixar-se, no caça, no cor, no té plomes de colors, no té pèl suau. O sigui, és un individu que queixar-se tot el dia. Un individu gris. Sí. Li molesta molt els fems de la ciutat. Tot i que sempre ha viscut en la ciutat, li molesta molt, darrerament. Tant que, si en veu on no n'hi ha, no n'hi ha i comença a veure fems, saps? I fa fotos, penja a Twitter, tal, se queixa. I no sap moure's per carrers peatonals. O sigui, tot això, superilles i tal, entre allà no sap què de fer. Sí, només sap transitar per avingudes amb molt de trànsit. Com si fos un cotxe. Sí, pràcticament és un cotxe. Ell va per diagonal, content. Superilla de Parlament, no. Val? Serien els quatre veu línies de colors i es torna boja. Sí. Coses que barcelonegen. Les coses que barcelonegen. Boníssim. Hauríem de fer una intro de coses que barcelonegen. Hosti, és que no, i a més hi ha una de fauna, no ens l'acabaríem. Sí, vull dir, n'ha fet 4 que se m'han acudit, però... Haurem de fer un mashup algun dia, hòstia, boníssim. I res, fins aquí. Guapíssim, Rafael, guapíssim. Fantàstic.
Ràpid. Dinamisme. Avui no hi ha bueno. No hi ha temps per bueno avui. Bé, jo vaig tenir una idea inicial que anava una mica en línia del que ha fet el Rafael, de les coses que creixen. Som molt fans de les coses que creixen. Ai, que bé. Jo el que havia pensat és aprofitar les coses que creixen per fer una secció que parlés de menjar, que es digués les coses que engreixen, però vaig trobar que ja era Massa solapament. masses adaptacions de les coses que creixen. Llavors, Vares aprofitar un altre format. ja que no podia copiar les coses que creixen del Rafael Som i paràsits, Galdric, nosaltres, realment. he copiat una altra cosa diferent, que és el Pachamama Facts, que Endavant, fa el Galdric al Zona Franca, i que, a més, el Tomeu ja ens havia deleitat amb el seu anàlisi taxonòmic sobre... Diferenciar una rosa natural d'una rosa de plàstic per Sant Jordi. Correcte. Per regalar. Llavors, què he fet? He intentat trobar un ésser que, en el qual hi poguéssim tenir algun tipus d'interès tots plegats. De fet, he agafat el que és la figura del guiri, d'acord? Per fer les claus dicotòmiques Ah, mira. i acabar-lo classificant en el que és això que, Galdric, em vas dir, el quién és quién del mètode científic. Clar. No? Sí, Que és, això. o sigui, al final, a partir d'unes característiques, acabar reduint a un grup de característiques, doncs això, una sèrie d'éssers vius. Llavors, el que he intentat fer avui és distingir els guiris, ho he anat acotant a base de les seves característiques, de el pingüí emperador. Oh, endavant. Boníssim. Llavors, T'imagines que allà faig la següent secció? Just havia pensat això. Just havia pensat això. Bueno, ho faré igualment, i en realitat el que estic fent és agafant-la. Llavors, vull que m'acompanyeu en el que és l'exercici que he fet per acotar-ho a aquí he arribat... o sigui, aquesta sèrie de preguntes m'han fet arribar a o bé és pingüí emperador o bé és guiri, d'acord? I llavors hi haurà la pregunta final que ens farà distingir una cosa de l'altra, d'acord? Llavors, la primera pregunta que em vaig fer per acabar arribant en aquest punt és: viu en zones fredes del planeta? La resposta és sí. Clar, amb dos hi viuen. La resposta és sí. Boníssim. Tampoc hem reduït moltíssim el No, que no, és les espècies animals, no? Però llavors anem a la següent pregunta. Fa llargues travessies amb la finalitat d'aparellar-se a partir de la primavera? Sí. Sí. També. Les dues Boníssim. coses. Boníssim. Dels guiris, ho sabem, o sigui, és a Mallorca, Rafael i Tomeu, o sigui, vosaltres esteu nostre pa de cada dia. Exacte. El període migratori dels guiris cada vegada està sent més. S'amplia més. Clar, no sé com està evolucionant això el pingüí emperador. Jo el que he llegit, perquè aquí no ho esteu veient, però tinc com 10 finestretes obertes Has de documentat. curiositats sobre el pingüino emperador. Molt bé. I una d'elles és que a partir de l'abril deixa de caçar i de nedar i d'alimentar-se per concentrar-se en aparellar-se. A partir de l'abril, justament. Prioritats. Comença la primavera, pots començar a portar pantalons curts i xancles i mitjons. Sí, camises hawaianes. De moment, un mirall. Totalment el mateix. Sí, sí. Aquesta, la següent pregunta és més complicada. Són monògams? Aquí falta informació que mos... Sí. O sigui, en un El marc... pingüí emperador, sí. El pingüí emperador, sí. La cultura occidental, predominantment, també. Sí, sí. Una cosa és el marc Correcte. teòric i l'altra és la pràctica. Sí, sí. El tema és que En 5 minuts, marxem. el pingüí emperador resulta que és monògam, però cada època d'aparellament, o sigui, cada any, Se'n busca una... és monògam amb un pingüí diferent. O sigui, això és una monogàmia anual. estacional. Vale. Llavors, és una monogàmia amb asteriscs, que és una mica el que fan els guiris també. Clar, clar. T'estimo molt d'abril a setembre. Exacte. En temporada alta. En temporada baixa ja... Sí, viuen, o sigui, són monògams fins que ja l'altre pingüí acumula plats a la pica, no? Llavors aquí ja comences a pensar en un altre. D'acord. Llavors, següent pregunta. Viuen en colònies de milers d'individus i es comuniquen amb uns crits inintel·ligibles i un pèl desagradables? Sí? Sí. També, clar. també. Passem a la següent pregunta, que han de parar a taula. La seva alimentació es basa en peix? Oh, molt bé. Bé, si ens fem els guiris Aquí ja britànics, reduïm una mica fish and chips. els fish and chips, doncs podríem dir que també. Correcte. O sigui, i aquí ja sí que estem delimitant una miqueta més.
Següent pregunta. Si salten d'una quarta planta d'un hotel, volaran o impactaran estrepitosament contra la cantonada de la piscina? Els dos, sí. Se menjaran la piscina. Se menjaran El tema és que un tema evolutiu dels pingüins emperadors és que van atrofiar el que són les articulacions de les ales perquè es van dedicar a caçar nadant i, per tant, les ales són completament inútils. Si fan balcòning, es maten. Això és una cosa que comparteixen. I el pingüí emperador fa això, que es tiren, van des dels blocs de gel, no? Es tiren a l'aigua. Sí, correcte. I són molt bons nedadors, però no els facis volar. Que és exactament el que passa amb els guiris britànics i alemanys. Totalment. Següent. Són una espècie rara o poc comuna? No són una espècie rara, vull dir, són bastant habituals. El pingüí emperador no és una espècie en perill d'extinció. De fet, viuen en colònies de centenars de milers d'individus. Clar, molt bé. Exactament igual que els guiris i els alemanys que ens trobem. I ja l'última pregunta, la que ens farà distingir el que són els guiris... I tires de sintonia, que la gent molt està mirant. Hi ha gent que vol dinar. Els guiris dels pingüins emperadors. En el passat han sofert grans massacres en mans d'éssers humans que els han matat pel seu greix i per la seva pell? El pingüí sí, el guiri no. El guiri no. Clar, el guiri estava en l'altre costat de la història. O sigui, per una banda tenim... potser la capa de greix és aquí sí que podem trobar alguna similitud, capes de greix bastant grans, però a lo millor els guiris alemanys han estat precisament els que han massacrat amb l'excusa de la pell. Llavors... Final dur, Final dur, però ho deixem aquí perquè acabem de trobar la diferència entre els guiris i el pingüí emperador. Boníssim. Gràcies, Pablo. Com sempre, Tabac i Sobrassada entretén i educa. I educa, ja. Sí. Galdric, moltes gràcies. Hem passat un gustet terrible. Un plaer immens. I que vagi molt bé avui vespre. Fins d'aquí 15 dies, si Déu vol. Si Déu vol. Adéu.